En el si d'una família cultivada i sensible, neix en el barri d'Altura d'Olot l'any 1935 Jordi Danés, l'últim fill del doctor Joaquim Danés i Torres, important historiador local, i de la seva esposa Maria Llongarriu i Seguer. El matrimoni Danés Llongarriu va tenir 9 fills i en Jordi va ser l'únic que es va dedicar a la creació artística. Bueno, els meus principis de pintor era com tothom en aquell temps, de mainada anàvem a dibuixos, escolàpios, llavors anàvem a la moixina era plena de pintors, anàvem empipant amb un, empipant l'altre, llavors pels Reis em van dur una caixa de pintura, vaig començar a pintar i així es va anar la cosa. Al principi pintava l'oli, de manera que les exposicions que vaig fer a Barcelona pràcticament totes eren de l'oli. Però llavors, amb un contacte amb una sala, em van demanar aquarel·les. I els hi vaig fer, els hi van agradar, les van vendre i a partir de llavors a mi em van catalogar quasi que com a aquarel·lista. Als 12 anys ingressa a l'Escola de Belles Arts d'Olot. Realitza la seva primera exposició l'any 1953, en tan sols 18 anys d'edat. Dintre del que era l'Escola de Belles Arts, un dels que jo vaig tenir sempre més i he tingut sempre una gran admiració va ser en Pere Goscinny. Tenia una pintura jove amb una modernitat extraordinària. Era un gran colorista, tot ho arreglava amb el color. Més tard, s'introdueix en altres camps i dedica un apartat de la seva obra a la ceràmica, als relleus, plafons, mosaics i murals. També dedica part del temps al modelisme i al pessebrisme, camp en el que també assoleix un bon reconeixement. Fa també incursions en el món del teatre i l'any 1995 exerceix de director artístic de l'espectacle sacre Christus, escenes plàstiques de la Passió. Les seves obres tenen una empremta personal definida com espontània i natural i les seves arrels garrotxines no li priven de crear la seva pròpia identitat pictòrica. L'any 1965 es casa amb Carme Lagares i fruit d'aquesta unió neixen els seus 2 fills, Maria Carme i Manel. En el cas de Danés Jordi, em sembla molt important entendre 2 coses. Una, el seu color i l'altra, la mobilitat de les seves figures. Normalment plasma a l'estudi la visualització feta sobre el terreny. Això li permet alterar la realitat mitjançant els filtres de la seva sensibilitat. De les formes i en el volum de les pinzellades es materialitza una espontaneïtat del color.
gaudeix amb els escenaris oberts i en gran predilecció per les zones humides i les variacions lumíniques en les diferents estacions de l'any. Els seus ulls àvids i insaciables es passegen per uns indrets que, després, els pinzells tradueixen en vitalitat, temperament i gosadia. Descobreix la potència plàstica de la Mediterrània, creant una relació artística amb aquest escenari que capta en gran habilitat. Cadaqués és un lloc que es presta perquè els artistes facin el que vulguin. Llavors, en el cas meu, quan es tracta d'emplenar de quadres la meva casa de Cadaqués, l'empleno d'unes pintures i ja faig exclusivament per Cadaqués, no les faig de cara a la gent. Per això teniu aquí aquestes pintures que us semblaran una mica diferents de lo meu, però bueno, me serveixen per esbravar-me. En les obres s'hi reconeix el naïf en el seu veritable àmbit, que és la vida o el somni de la mateixa, plasmat en el seu tarannà innocent, ingenu, alegre i de formes despreocupades. Obté els Premis Civil a la Bienal d'Aquarel·la de Barcelona i la Medalla d'Or a l'Agrupació d'Aquarel·listes de Catalunya. Va formar part de la penya d'artistes locals Cràter d'Art i del grup de pintors Passeig de Gràcia de Barcelona. A part dels temes tradicionals dels aiguamolls de l'Empordà o les marines de Cadaqués, també incorpora els mercats de Vic. Que li permeten de fer aquestes bufades, que és una tècnica que ell ha incorporat en el món de l'aquarel·la, i incorporar aquells petits personatges que de la camisa de ratlles que poluen per les seves aquarel·les, que formen part del seu misteri de la seva pintura. Sense deixar oblidades la Garrotxa, l'Empordà i el seu Cadaqués, el gust dels viatges el porta a diverses capitals d'Europa, deixant-se captar per l'essència i l'atmosfera de les ciutats que visita.
Mira, es lo que te llevas. Copsar la personalitat artística de Denés Jordi resulta complexa, ja que sempre ha volgut mantenir el seu segell propi i personal. Avui és, sens dubte, un referent inamovible i d'obligat estudi dins la història de l'aquarel·la catalana.